Abril? No, no entris! No entris, no entris! Però què és això que fots? No miris, Miquel, no miris, ja està! Bueno, t'ho puc explicar si vols. Mira, Abril, per mi ha arribat un moment que això ja no. Miquel, escolta, he descobert coses molt fortes, en sèrio. Em falta molt poc per demostrar que la Mireia ha matat el nazi amb l'ajuda de la seva família. Me'n vaig a dormir. Quan vinguis al llit, intenta no despertar-me. Què? Ja està? No dius res més? Mira, Abril, no dic res més perquè tot això em sembla una bogeria, em sembla. Ho tens clar? Segur? Mira. Aquesta foto és de quan la Tamara va arribar amb la seva família. I justament va ser el dia que vam deixar de veure el nazi. Ells apareixen i ell desapareix. No és estrany? No em sembla gens estrany, carinyo. Em sembla molt intel·ligent per part d'aquest home. Perquè si aquesta fos la meva família, et dic jo que marxo tocant el 2. Escolta la meva teoria, d'acord? La família arriba per demanar-li diners al pobre nazi i ell els hi diu que no. Però la Mireia, que feia temps que volia quedar-se amb la seva fortuna, els hi proposa un pla. Si l'ajuden a matar-lo, es reparteixen la pasta entre tots. Dit i fet, el maten. Mare de Déu! Mare meva! Calla! Aleshores, amaguen el cadàver a la caseta del pati, que va ser quan els vam trobar nosaltres. I... te'n recordes d'aquests dos que van dir que eren parella? No ho sé, no m'hi veig de lluny. Vine, fixa't! Què? No encaixen. No encaixen! Abril, tu i jo tampoc encaixem, Ja portem 3 anys vivint aquí, 5 de parella i 7 que ens coneixem. Tant? Bueno, i què em dius de la festa? O sigui, el nazi prepara una festa i no hi va. Per què? Collons, perquè la vas organitzar tu, Abril. Amb això tens raó. Era una festa sorpresa. Però aleshores... per què van portar un congelador? Per posar-hi un mort, tu. Molt bé, Miquel! Molt bé, està claríssim, tot encaixa. Que no ho veus? Si tot està tan clar i encaixa tant, per què no truques a la policia, Abril? Ja ho vaig pensar, però tenint en compte que aquests dos... Abril, prou! Prou! Per l'amor de Déu, prou, Prou! Oh! És que ja està bé, no? Mira, tu has de començar a entendre que tu i jo som una parella avorrida, d'acord? Vivim en una urbanització avorrida. Aquí mai passa res, carinyo, Aquí tot és pau. Tot això és verd. Tot és pau! Saps què hi ha aquí? Vols que et digui el que hi ha? Hi ha una xalada que es pensa que viu en una novel·la policia, que això és el que hi ha! Què? Ja t'has quedat tranquil? Ja m'has insultat i t'has quedat tranquil. Home, insultar, no. Insultar no? Sí, insultar sí. Molt. M'has dit xalada. Però era més aviat una forma de parlar. No és una manera de parlar, Miquel. No és una manera de parlar. Mira, jo, Abril, això em supera, No hi veig raó. Has de parar, carinyo, has de parar. Oi que pararàs, carinyo? Oi que pararàs? Pararé. Ai, gràcies a Déu, em treus un pes de sobre. Quan entri en aquella casa i vegi que hi ha aquí el congelador.